La campanya de Nadal es posa en marxa coincidint amb el Black Friday, unes dates en què els botiguers esperen refer-se dels darrers mesos. Tot plegat quan avui s'encenen els llums de Nadal, que podran gaudir en directe per Canal Reus. Nou capítol sobre el judici dels atemptats del 17A a Barcelona i Cambrils. Alguns dels investigadors asseguren que els terroristes havien determinat diversos municipis del territori català per cometre-hi nous atemptats. I en esports, el Reus Deportiu Miró s'enfrontarà al Mataró aquest diumenge a les 6 de la tarda. Els roig i negres volen que el punt aconseguit contra el Barça la setmana passada es converteixi en una victòria contra els mataronins. I amb la rebaixa de les restriccions per frenar el contagi de la Covid-19, diversos equipaments culturals de la ciutat tornen a obrir portes. L'escenari de l'Orfeó Reusenc ha servit per estrenar la terrorífica comèdia. Bona tarda i benvinguts al Notícies. Darrer divendres del mes de novembre i, com és tradicional, avui s'encenen els llums de Nadal i comença la campanya comercial. En un any especialment complicat per culpa de la pandèmia, l'aposta municipal s'ha reforçat i s'assegura que la ciutat estarà molt guarnida i molt il·luminada. Per cert, que podran veure l'encesa de llums a través de Canal Reus en un programa especial que arrenca 6:45 de la tarda. Aquesta campanya de Nadal coincideix amb el Black Friday, una tradició americana que ha arribat per quedar-se i els botiguers del territori han decidit apostar-hi. Un 43%, segons un estudi de Pimec, han fet descomptes aquesta setmana amb motiu del Black Friday. En canvi, de cara a les festes de Nadal i la campanya també de Nadal, els botiguers diuen majoritàriament que no aplicaran descomptes als seus productes. Pràcticament 6 de cada 10 diuen que mantindran els preus. El que sí que ha canviat, en part per culpa de la pandèmia i en part també per la lògica evolució del mercat, és l'oferta en línia. Si en altres anys es veia que els comerços que oferien productes a través d'internet eren minoria, ara s'ha capgirat la situació. Pimec, precisament, té les esperances posades en aquesta campanya de Nadal perquè alerten que, si no, molts petits botiguers desapareixeran. Ja fa anys que el Black Friday va arribar a casa nostra i ho va fer per quedar-se. Des de llavors, milers d'establiments aprofiten aquesta iniciativa amb orígens americans per aplicar descomptes importants als seus productes. No obstant, el que hauria de ser només una jornada de descomptes desorbitats s'ha allargat en el temps i dura una setmana sencera o, en alguns casos, fins i tot un mes. Així doncs, i des de dilluns, cartells com aquests ja llueixen en la majoria d'aparadors. Però la pregunta és, el Black Friday és positiu o negatiu per al comerç local? Per mi és positiu. És positiu perquè, tal com estan les coses i amb la que ens està caient, aprofitar qualsevol oportunitat com a tret de sortida d'una campanya, entre cometes, de Nadal, és positiu. És convenient agafar-se amb aquesta oportunitat del comerç, de l'entrada de Nadal, perquè és la porta d'apertura al Nadal, que és el Black Friday. No podem dir que no. Ni aquesta ni altres possibilitats que hi haguessin d'aquí al Nadal. El que està clar és que amb el Black Friday s'obre la porta a una de les campanyes més importants per al comerç, com és la del Nadal. I enguany, amb la Covid-19, més necessària que mai. De fet, i segons una enquesta portada a terme des de Pimec, si la campanya de Nadal no anés bé, un 41% dels comerços es plantejaria baixar la persiana i se sumaria al 34% dels establiments que ja s'han vist obligats a tancar portes des que va arribar la pandèmia. A finals de l'estiu vam comptabilitzar al Camp de Tarragona, tota la província de Tarragona, un 34% de comerços que han tancat i no tornaran a obrir. Si el Nadal no es porta la campanya com Déu mana, estem condemnats a perdre qualitat en els nostres pobles, ciutats, viles, carrers, barris i comerç local. Per què? Perquè la gent no pot més. Han de pagar, recordo, han de pagar uns ICOs, han de pagar uns impostos, han de pagar uns sous, han de pagar tot. I han de pagar els seus proveïdors. Si no tenen diners, com ho pensen fer? Amb unes altres paraules, la campanya de Nadal 2020 marcarà el futur de molts establiments. I per conèixer com s'està vivint el tret de sortida de la campanya de Nadal, hem volgut expressar-nos fins al centre de la ciutat de Reus. Allà hi tenim a la nostra companya Sònia Belmonte. Sònia, quin és l'ambient a peu de carrer? La gent té ganes de comprar? Doncs bé, ens hem trobat amb diversitat d'opinions, perquè, com ja sabeu, no és un bon moment per l'economia de la ciutadania i és per això que molts no han pogut gaudir i aprofitar aquests descomptes del Black Friday. Però també ens hem trobat amb gent disposada a anar als comerços i comprar els primers regals de Nadal. Doncs bé, aprofitant una miqueta que està el descompte, ha agafat una colònia que, mira, tenia 20 i escaig euros de descompte,
i he aprofitat. I aquesta tarda pues, tornarem. És diferent, perquè l'any passat era tot el 20% i aquest any han fet articles seleccionats i està del 20 al 50%. I bueno, ja avui hem passat per aquí, hem fet cua i hem comprat també. A veure, me pareix bé, és una iniciativa i més ara, conforme estan les coses, adelantar un poc el que són les compres de Nadal i aprofitar un poquet dels descomptes. No he comprat absolutament res, perquè no tinc ni res a comprar i vale, hi ha coses que estan bé de preu, però és a final de mes. Pues por ahora, no, por el momento no puedo, porque bueno, la economía y todo eso, pues por ahora no está muy bien, pero sí, muchas ganas, eso sí. Doncs aquesta era l'opinió de la ciutadania, però també hem parlat amb el president del Tomb de Reus i la regidora de promoció de ciutat, que ho valoren així. A diferència del que semblaria l'arrel inicial del Black Friday, normalment no s'estan parlant d'uns descomptes increïbles durant un sol dia. Estem fent una mica de descompte tolerable durant uns dies, depenent de cada casa. A partir d'aquí, si això col·labora en avançar una mica la campanya de Nadal, doncs benvingut sigui, benvingut sigui. Doncs en principi els comerços de la ciutat de Reus són comerços segurs, són comerços que compleixen totes les normatives. Em consta que han adaptat una campanya com el Black Friday per poder gaudir-la als seus clients, però amb tota seguretat. Em consta que n'hi ha alguns que han ampliat els dies, les dates, els horaris també d'obertura comercial per poder atendre aquestes peticions dels seus clients, alguns d'ells que són ja clients habituals amb cita prèvia. Per tant, també em consta que hi ha molts establiments que tenen el seu canal online en el qual també poden oferir als seus clients aquests descomptes amb motiu d'aquesta campanya. El que està clar és que qui posa més esperances amb el Black Friday i sobretot també amb la campanya de Nadal són els botiguers. Per això també venim a parlar amb la Meritxell Barberà. Ella és la presidenta de la Unió de Botiguers de Reus. Molt bona tarda, Meritxell. Hola, bona tarda. Bé, per què és tan important aquest Black Friday? Aquest Black Friday és important perquè venim d'uns mesos en què les vendes no han estat gaire fluïdes, per tant, el fet que s'hagi allargat durant una setmana és per dos motius. Una, per augmentar les vendes durant tota la setmana i que els ciutadans puguin aprofitar els descomptes, i l'altra també per poder que en gaudeixin les persones visitants que ens venen a veure la ciutat, que només poden venir en aquests moments de dilluns a dijous. Per tant, per això hem optat per allargar el Black Friday durant tota la setmana. No sé com heu vist aquest Black Friday d'aquest any, que és una mica diferent per les restriccions. Heu notat una diferència amb el flux de clients? Hem notat diferència amb el flux de clients en tant en quant en què durant la setmana sí que poden venir les persones de fora de Reus, per tant sí que treballem més, diguéssim, però al cap de setmana el fet de les limitacions perimetrals ens fa doncs, que reduïm molt l'afluència de gent a les botigues. Per tant, entenc també il·lusió una miqueta amb la campanya de Nadal. Il·lusió del tot, i una campanya de Nadal que comença avui amb l'encesa de llums a la ciutat i que esperem que aquest desembre les persones acudeixin al comerç de proximitat a comprar. Recordem també que tenim tots els diumenges de desembre les botigues obertes, per tant, i és important avançar també les compres tant com es pugui per evitar així aglomeracions. Tindrem moltes hores oberts als comerços, per tant, hi haurà moltes oportunitats al llarg de tot el mes de desembre fins al Dia de Reis d'acudir als comerços a comprar els regals de Nadal. Perfecte, doncs moltes gràcies, Meritxell. A vosaltres. Doncs bé, veiem amb il·lusió els botiguers, sobretot de cara a aquesta campanya de Nadal, que segur, tot i ser atípica, els ajudarà molt. Tot això quan estem a les portes del primer cap de setmana de reobertura de bars i restaurants. Les xifres d'incidència del virus continuen baixant lleugerament tant a Reus com a Catalunya, però els experts ja alerten que davant la retirada de les mesures de forma paulatina la cosa podria girar-se. En aquest sentit, actualment i segons les dades del Departament de Salut, a Reus l'índex de rebrot baixa per primer cop des del 2 d'octubre dels 300 punts. Actualment es troba en 299. A principis d'octubre
d'octubre va començar l'escalada monumental que va situar aquest registre per sobre dels 1.800 punts. A Catalunya també baixa i es troba ja en 234. El que no presenta millores és l'RT, la velocitat de transmissió del virus. A Reus fa dies que puja tímidament, però ja se situa per sobre de la mitjana catalana, quan fa només una setmana la situació era radicalment inversa i la capital del Baix Camp estava una dècima per sota de les estadístiques nacionals. Aquest indicador albira el nombre de contagis futurs que tècnicament haurien de continuar reduint-se. Actualment a Reus hi ha 35 persones hospitalitzades i aquesta setmana han mort 4 persones per Covid a la ciutat. I ens fixem encara en la pandèmia, però en el marc de la Setmana de Prevenció de Residus. Des de l'Ajuntament de Reus asseguren que els mesos de pandèmia han demostrat que la ciutadania està millorant els índexs de reciclatge. De fet, des de la Regidoria de Medi Ambient destaquen que el nou contracte de la brossa inclourà proves pilot de nous sistemes per potenciar el reciclatge, com el porta-a-porta o contenidors tancats. A la vegada anuncien que en els pròxims mesos ampliaran la campanya d'informadors al petit comerç. Una informació que podran veure ampliada al programa El Qüestió de Fons d'aquesta casa a partir de 8:45 del vespre. Ara tot just estem planificant una segona edició d'aquests educadors a peu de carrer. Volem fer un treball molt proper amb el petit comerç, amb el comerç de barri i també amb les associacions de veïns. És una qüestió que estem acabant d'ultimar perquè el mes de desembre puguem engegar i que les línies que hem començat a treballar i que van ascendint, i per tant el que fem és reduir del contenidor de rebuig del gris a quilos i els traspassem als contenidors de les seves fraccions correctament reciclades. I ampliem la mirada al territori, ho fem des de la perspectiva judicial, perquè avui ha tingut lloc nova sessió del judici sobre els atemptats del 17A a Barcelona i Cambrils. Els investigadors creuen que la cèl·lula tenia assenyalats diversos municipis catalans com a objectius per cometre atacs terroristes. Així ho han confirmat alguns dels investigadors que hi han declarat. Aquests investigadors han explicat que entre la documentació trobada destaquen papers que fan referència a l'Estat Islàmic, una bandera de l'organització terrorista i un llistat de municipis catalans. Quan se'ls ha preguntat si creien que podrien ser objectius, han respost que sí. Creemos que eran posibles objetivos de los investigados. ¿Estas poblaciones tienen algún denominador común? Creo que la mayoría eran poblaciones costeras, turísticas. Entre la documentació que figura en la investigació també queden acreditats viatges a Bèlgica i França que van fer alguns membres de la cèl·lula. També hem sentit el testimoni d'alguns veïns de Sant Carles de la Ràpita a qui alguns dels terroristes morts haurien intentat llogar una furgoneta dient que era per una mudança. El judici es reprendrà la setmana vinent. I deixem la plana judicial, però seguim parlant de territori, perquè aquesta setmana s'ha fet entrega de les marques turístiques Barris i Viles Marineres, Pobles amb Encant i Ciutats i Viles amb Caràcter, promogudes des del Departament d'Empresa i Coneixement de la Generalitat. Cambrils és un dels municipis que ha rebut aquesta distinció. El port de Cambrils compta a partir d'ara amb una nova distinció turística, el títol de Barri Marítim, un reconeixement que atorga l'Agència Catalana del Turisme i que posa en valor les arrels marineres d'aquest barri cambrilenc. Una distinció que arriba en plena pandèmia i que reforça la feina feta fins al moment, segons apunta el consistori. Aquesta distinció el que ens ajudarà és a poder saber que Cambrils ja és destinació tan familiar com esportiva i crec que tenir una destinació també autèntica i amb una vessant cultural de posar en relleu el nostre patrimoni, les nostres arrels, les nostres festes, crec que era important tenir-ho. L'atorgament d'aquesta distinció engloba la feina feta des de diversos departaments de l'Ajuntament, tractant-se d'un projecte que s'ha gestat de forma transversal. El jurat ha tingut en compte com s'han mantingut les tradicions pesqueres a Cambrils, així com també la gastronomia, que es nodreix de l'origen marina. I de la mar passem a l'or, perquè la pandèmia també afectarà la temporada de calçotades, que està a punt de començar amb restriccions a les trobades i també amb restriccions als restaurants. Els productors de la IGP Calçot de Valls esperen arrencar-ne un 25% menys que l'anterior temporada. De fet, ja van plantar menys per la incertesa de la pandèmia. Els restaurants també s'hauran de reformular.
Els camps de conreu de la comarca de l'Alt Camp i de l'àrea d'influència de la indicació geogràfica protegida Calçot de Valls, els calçots primerencs, comencen a treure el cap. Els pagesos ja n'arrenquen els primers per abastir els restauradors de la zona, que tot just aquesta setmana s'iniciaran una temporada de calçotades que es presenta incerta per tota la indústria que en viu. De fet, els mateixos productors de l'IGP preveuen una caiguda de la producció d'un 25% respecte a les últimes temporades, partint de la idea que s'ha plantat menys ceba per la por generada per la incertesa de la inversió a causa de la pandèmia. La gent ha plantat menys, lògicament, pensant que en plena pandèmia el mes de març és el moment de plantar el cebollí, que després posteriorment el juliol s'arrenca, juliol i agost, la ceba blanca per tornar a plantar, i clar, la gent lògicament es van desanimar una miqueta. A més, el mes d'agost no va córrer gaire la ceba, la venda de ceba. A la menor producció de productes s'hi hauran d'afegir també les restriccions que serviran per combatre el contagi de la Covid-19 i que, de moment, castiguen la mobilitat i les reunions àmplies, dos factors que no ajuden a la indústria del turisme gastronòmic del calçot, que els últims anys també s'ha reinventat a la capital de l'Alt Camp, més enllà de la tradicional autèntica calçotada. I estem introduint plats nous amb calçots i la gent està reinventant per gastar calçot, no? Per consumir calçot. No? Perquè clar, els que estem dins de l'interior i no fem calçotades, pues, també volem consumir més calçots. No? Ajudar una miqueta a l'IGP i, bueno, i entre tots tirar una mica endavant. No? Per facilitar la difusió de la gastronomia del calçot al seu punt d'origen, l'inici de la campanya s'escenifica des de fa uns 5 anys amb la tradicional arrencada simbòlica del primer calçot de la temporada. Enguany la realitzarà dissabte el cuiner Nando Jubany, que rebrà el títol honorífic d'amic de l'autèntica calçotada, i realitzarà sense públic, però transmès en directe per les xarxes, un show cooking acompanyat de dos cuiners vallencs. I amb les calçotades fem una petita pausa per a la publicitat. De seguida tornem amb els esports i la cultura. Fins ara. El Reus Deportiu Miró vol fer bo el punt aconseguit el passat diumenge al Palau Blaugrana, enduent-se la victòria contra el Mataró. Els homes de Jordi García volen acabar el primer terç de l'Hockey Lliga sumant 3 punts contra un rival que només ha sumat un triomf aquesta temporada. Puntuar al Palau Blaugrana no és fàcil i, per aquest motiu, una victòria aquest diumenge encara li donaria més valor a l'empat roig i negre contra el Barça. El Reus rep la visita del Club Hoquei Mataró al Palau d'Esports, un acabat d'ascendir des de l'Hoquei Lliga Plata i que, fins ara, només ha pogut sumar una victòria en els 9 partits que ha disputat. Jordi García sap que el partit no serà fàcil. Un equip molt ordenat, que va pujar, porta un entrenador amb molts anys, un equip molt fet, per tant, un equip que va ser capaç d'anar a la Corunya i fer un gran resultat. Tothom en parla. Tot i que està a la part baixa de la classificació, el Club Hoquei Mataró va plantar cara contra tot un Caldes en la jornada anterior. La derrota per 3-5 dels maresmencs contra els del Vallès Oriental fa alertar els Reus de Jordi García, perquè per guanyar hauran de suar tinta. Va perdre a casa amb el Caldes els últims minuts, després de remuntar un resultat advers. No? Un equip molt ordenat, difícil, jove, complicat, juguen plantilla llarga també, partit difícil. A dia d'avui tots són difícils. El Reus buscarà una victòria que el mantindrà entre les 3 primeres posicions de l'Hoquei Lliga, juntament amb el Deportivo Liceo i el Barça. Josep Antoni Ribó i Jordi Reverter seran els encarregats de xiular el duel que es disputarà aquest pròxim diumenge a partir de les 6 de la tarda. La relaxació de les mesures restrictives al món cultural han permès que aquest dijous s'estrenés l'obra Terrorífica Comèdia a l'Orfeo Reusenc. Aquest cap de setmana segueixen les representacions que estan dirigides a tots els públics. El teló torna a aixecar-se a l'Orfeo Reusenc de la mà de la companyia Projecte Longànima, que porta a l'escenari l'obra Terrorífica Comèdia. Basada en la pel·lícula The Comedy of Terrors de Jacques Tourneau, està pensada per a tots els públics i s'ha gestat per complet durant el confinament. Una situació global que ha obligat a preparar-la des de casa durant els darrers mesos. Ens ha canviat la manera de fer-ho, perquè no podíem treballar junts, havíem de treballar pel Zoom, bàsicament, i bueno, les coses online. Això també va fer que comencéssim a treballar amb unes màscares que se les feia cadascú i això va generar que l'espectacle anés cap on ha anat a parar. O sigui que ho ha modificat tot.
L'obra teatral es podrà veure a l'Orfeu Reusenc durant 4 dies, fins aquest diumenge 29 de novembre, amb entrades encara a la venda. Després, la companyia iniciarà una ruta de bolos amb permís de la pandèmia. De moment, ja tenen tancada una estada a Barcelona, on seran al Teatre Almeria a l'abril. I precisament amb un petit tastet de l'obra terrorífica comèdia, la companyia Projecte Longànima, nosaltres posem el punt i final a l'informatiu. Recordar-los que avui a partir de 6:45 del vespre poden gaudir de l'encesa de llums de Reus. Que passin molt bon cap de setmana. Repsol t'ofereix el temps. Cap de setmana marcat per una millora del temps. Dissabte hi haurà un cel mig assolellat i ennuvolat, mentre que el diumenge tindrà més sol que núvol. Les temperatures es mantindran suaus, amb màximes i mínimes sense extrems i amb bonança a les hores centrals del dia. Pel que fa al vent, aquest es mantindrà moderat, sobretot dissabte, i menys intens diumenge, de component nord-est i nord-oest, amb cops d'entre 10 i 30 km per hora.